Bé, la patologia dual és la concurrència de dos o més trastorns en una mateixa persona. Per exemple, un pot ser per ús de drogues i un altre per un trastorn psicopatològic associat. Un exemple de patologia dual podria ser aquell noi, aquella noia que, per exemple, té un diagnòstic de trastorn per dèficit d'atenció i alhora és consumidor d'alcohol o de cannabis. Esclar, hem de tenir en compte que hi ha diagnòstics duals que revesteixen en si mateixos més gravetat. El pronòstic, si favorable, reservat o greu, no sempre està condicionat per l'orientació diagnòstica, sinó també per l'evolució terapèutica de l'adolescent. Atès la motivació del tractament, en aquest sentit, és molt important. Com més motivat està un noi, més favorable pot ser el tractament. Però una pregunta fonamental: com es motiva a qui està desmotivat? Amalgama 7, des de l'any 1997 i fins a l'actualitat, hem obert més de 8.000 històries clíniques a adolescents i joves i gairebé 3 de cada 4 nois i noies presenten simptomatologia compatible amb un diagnòstic de patologia dual. Tot i així, en aquest sentit, serà fonamental poder fer una bona orientació diagnòstica. En aquest sentit, des d'Amalgama 7 hem desenvolupat el POD, el Programa d'Orientació Diagnòstica, i la idea és poder precisar d'una forma el més objectiva possible quin és el trastorn que pot estar associat en aquest consum de substàncies. En aquest sentit, disposem d'instruments diagnòstics d'última generació, així com de reactius diversos per determinar la presència o no del consum de drogues a l'orina. I, per tant, tenim distints instruments, com pot ser poder mesurar si el noi o la noia presenta un trastorn per dèficit d'atenció, si presenta un trastorn de l'espectre de l'alcohòlic fatal, si presenta un trastorn de l'espectre autista, si presenta determinats trets de personalitat, etc. Una vegada hem pogut precisar quina és l'orientació diagnòstica, és el moment de fer una proposta terapèutica. Cada pacient atès té un pla terapèutic individualitzat i la primera cosa que hem de fer és decidir quin serà el millor dispositiu assistencial per atendre aquell noi o aquella noia. Amalgama 7 disposa d'una xarxa de recursos pròpia formada per centres de consultes externes, urbans, residencials, rurals i urbans, n'anomenem escoles terapèutiques, i també de centres de dia. Disposem també d'un equip interdisciplinari format per metges de família, psicòlegs clínics, psiquiatres, infermeria, també un equip de professors, perquè el que és important és que els nois i les noies, mentre fan tractament, puguin continuar els seus estudis, tant obligatoris com postobligatoris. En l'àmbit esportiu disposem també d'un equip especialitzat d'educadors, educadors socials, treballadors, monitors, etc. I també disposem d'unes instal·lacions adequades en l'àmbit residencial i legal. Complementàriament, Amalgama 7, que s'ha especialitzat, com dèiem, en trastorns de conducta i en patologia dual, participa i organitza jornades i congressos estatals i internacionals en patologia dual.